Què tal? Bon dia i bon any 2026. Via Augusta vam tancar any, el 25, des del plató central de TV Esplugues. Allà vam tenir un seguit de convidats interessants, molt importants, com sempre fem per acabar l'any. I és aquí que han passat ja els Nadals, som a l'any nou, tenim els torrons ja ben digerits, i tothom encara d'alegria i satisfacció i podem ja començar aquest nou any. I on comencem aquest nou any 26? Cinquena temporada del Via Augusta, fent aquest recorregut sempre per l'Alt, Baix Penedès, Garraf i incursions al Camp de Tarragona. I ens diuen que aviat tenim que anar cap a la comarca de l'Anoia també per això de la bequeria. Joan Melero, gràcies per acollir-nos avui aquí. Bon dia, Joan Enric. Moltes gràcies a vosaltres per ser-hi amb nosaltres. De fet, el Joan Melero ja l'hem tingut en diferents ocasions, tant en aquest espai Via Augusta com també amb altres actes que organitza la Fundació Pinae, i com a director general de la Fundació Pinae ens acull en un lloc, jo diria, molt emblemàtic. De fet, amb moltes entrevistes, reportatges i notícies es generen dintre d'aquest edifici, d'aquesta casa, però no amb el lloc que som ara. Ho anem amb el seu auditori fantàstic, que aquests dies no està, diguem, utilitzable per nosaltres perquè hi ha, com sempre, congressos i feina a fer, però evidentment sí que agraïm moltíssim que ens acollis avui en aquest edifici tan fantàstic, en aquest lloc tan emblemàtic. Som una part, amb el decurs de les entrevistes que anem enregistrant, anirem veient part d'aquesta casa. On som ubicats, Joan? Bé, bon dia a tothom. Bon dia. La veritat és que sí, el Fòrum ens l'estimem molt perquè és l'immoble més emblemàtic per a nosaltres i el buc insígnia, no? Per dir-ho d'alguna manera. Ara estem a la Casa Museu del Fòrum Verger, a la primera planta. És la part més antiga, conservada tal com pretenem que era, o entenem que era a principis del segle passat. El Fòrum Verger és una casa modernista de principis del segle XX, anomenada Casa Elias Valero i popularment conegut com a Fòrum Verger Balaguer o Espai Cultural Fòrum Verger Balaguer. Casa de principis de segle, com dèiem, casa d'una família molt important que va arrelar a Vilafranca, procedent d'altres territoris, de la zona de l'Alsàcia conquerida pels prussians a finals del segle XIX i després reconquerida. Molta història. En fi, una mica. I aquestes famílies, que moltes d'elles van venir cap al Penedès i van arrelar en aquest territori, doncs, van desenvolupar la seva activitat professional i també el seu... es van arrelar com a membres del territori i, lògicament, van crear les seves famílies i a partir d'aquí van evolucionar integrant-se en tots els actes i activitats i impulsant moltes de les activitats que avui coneixem a Vilafranca i que si ho diem, van estar relacionats amb els castellers, amb el futbol, en fi, amb moltes activitats culturals molt interessants. Perquè amb el pas de l'any, al cap de l'any, quantes persones i actes feu dintre d'aquest emblemàtic edifici i sobretot al vostre auditori? Mira, el fòrum està dividit en 4 grans espais. Aquest és poder el menys conegut perquè és la Casa Museu, que quan fem l'Obrim Vilafranca ofereix la possibilitat de visitar-ho i s'explica la història de la casa i de les famílies que hi van viure. A part d'aquest espai, que és molt bonic i que convidem a visitar sempre, hi ha l'auditori, que també és conegut perquè és on desenvolupem les activitats de perfil cultural, divulgatiu, congressos i xerrades, que està aquí al costat, per 245 persones d'aforament, que aquest diumenge tindrem un dels concerts de Músic Veu amb la Laura Andrés. Ara parlem. I després, clar, molt important, la sala d'exposicions a la planta baixa, que també sempre està oberta al públic, cada any programem de 9 a 10 activitats obertes al públic en general, totalment gratuïtes, de diversa natura i orientades a la divulgació cultural, educativa i d'altres continguts poder més interessats que hi pugui haver. I a la planta de les sales de juntes on t'acollim de tant en tant no només les reunions del patronat de la Fundació, sinó també possibles trobades empresarials que es puguin fer en el territori. Vull dir que és un immoble que pretenem que sigui un immoble viu, obert i que l'utilitzi no només la Fundació, sinó tothom qui vulgui. Avui serem enregistrant entrevistes aquí de Vilafranca i del Penedès amb aquesta primera planta. Al costat mateix tindríem l'auditori i a la segona planta, per cert, vam fer una visita prèvia i hi ha una sala de juntes que jo no sé si n'hi ha gaires a tot el país, tan grans i espectaculars. Però clar, el fet d'estar en una casa modernista dona molt de joc. A més, és un espai és diàfan, és flexible, es pot adaptar, es pot dividir, vull dir que sí, és un espai amb totes les modernitats actuals en termes de connectivitats, però que d'alguna manera també es fa amable per acollir qualsevol tipus d'activitat, ja et dic, de perfil més reduït, 20-25 persones, per fer reunions, més de gaire institucional,
institucional i és molt bonic també. Bé, doncs ha sigut la introducció que ens ha fet d'aquest lloc tan emblemàtic com és a Vilafranca. El Fòrum Barri Balaguer, que recordem, va ser adquirit per la Caixa Penedès als anys 80. A finals dels 80. Als anys 80, i en fi, es va fer tot aquest edifici emblemàtic i evidentment que es coneix també per les visites que es fan puntualment organitzades també entre PINAE i l'Ajuntament de Vilafranca. Escolta'm, i si parlem de PINAE i de les activitats, que és el que ens porta aquí? Tot ens porta, és important, però calia començar les entrevistes situant-se amb els nostres milers de seguidors amb el tema. Bé, doncs parlem de la Fundació, perquè hi ha un lema important, fem cultura solidària, que defineix el Músic Veu i moltes altres activitats que feu al llarg i ample de l'any. Jo, si et sembla, encara que l'any ja estigui passat i n'hem parlant amb molts informatius i en diferents accions, jo faria un balanç de l'any que hem acabat, l'any 2025 des de la Fundació. L'any 25 ha estat un any increïble, no només en quant a nombre d'actuacions o projectes desenvolupats directe i indirectament, sinó també sobretot per la participació de persones en les diferents activitats, des de les exposicions fins a les activitats de caire. Si parlem de cultura, si parlem d'educació, evidentment també, i si parlem d'educació en termes de generar ocupació o estímuls per a l'ocupació i l'emprenedoria, doncs també a través de les fires i altres activitats que s'han fet, com la Fira Èxit, donant suport a Fira Èxit, Summit, Econec i altres projectes. I des del punt de vista social, doncs la convocatòria ha estat espectacular, també per dotació i per projectes, 36 projectes, recordem, amb una dotació de 600.000 euros, i projectes que abasten aspectes tan variats com la cultura, l'educació, l'esport inclusiu, la salut, la recerca i la investigació per primera vegada i sobretot l'acció social que desenvolupen entitats del territori. 36 projectes, més els que portàvem arrossegants fa prop de 150 projectes des que vam iniciar tot el model de convocatòries l'any 2018 fins ara. I l'any que ve també serà un any potent, però parlarem després. De persones que s'han mobilitzat, calculàvem a prop de 40.000 persones en activitats directes. Que es diu fàcil, això, eh? Indirectes, clar, a través d'aliances, col·laboracions i altres accions, se superen amb escreix els 200.000. Al final forma part de la missió i de la visió de la Fundació, la missió d'impulsar i d'estimular la generació d'activitats des del punt de vista cultural, educatiu i d'acció social amb el territori del Penedès, que és el que ens ocupa. Ens ocupa i, a més, vau començar fent actes concretament a Vilafranca i a poc el ventall de llocs i punts s'està obrint. S'ha obert ja en els darrers anys, però de cara a aquest any encara més, no? O sigui, procureu que la feina, el treball, les diferents conjuntures del que feu a PINAE tingui una repercussió més gran, oi? Sí, tenim la nostra raó social aquí a Vilafranca, som vilafranquins per natura i per orígens, però evidentment la nostra vocació és més territorial, no només perquè ho dic jo, sinó perquè ho defineix així els estatuts de la Fundació i sobretot el pla estratègic de desenvolupament d'accions en el marc de tot el territori. Entenem com a territori, sempre que parlem, la vegueria Penedès. Les 4 comarques de la vegueria, el Penedès, Baix Penedès, Garraf i Anoia, on intentem desplegar de forma gradual dintre de les nostres possibilitats el major nombre possible d'accions que tinguin un impacte sobretot en el territori i en les persones, especialment. No obstant, també heu fet alguna sortida de la vegueria, perquè Torredembarra ja és camp de Tarragona, això, eh? Vull dir... Tot i que som una entitat privada, sense afany de lucre, com a fundació d'interès públic, és veritat que, si parlem en termes públics, generem externalitats, i externalitats, evidentment, són col·laboracions per aportar talent al territori i per estimular el talent fora del territori. Per tant, aquest any, justament, en matèria expositiva, se n'han fet moltes i se n'han fet algunes que han sortit no només de Vilafranca, sinó també de la vegueria, com bé dius. El Bosc de la Imaginació s'ha distribuït en diferents espais del Vallès, del Bages, l'exposició del Mar Mediterrani Viu, prové de Torredembarra, va tenir un impacte molt destacat aquí a Vilafranca, amb més de 5.000 visites, ha anat a Vilanova i continuarà itinerant, segurament, anant a Reus, anant a Torredembarra. Al final, són produccions realitzades i són produccions de valor que el que volem és que també tinguin una continuïtat, i per tant és molt positiu que la gent conegui les coses maques i les coses bones que es fan al territori. Via Augusta, des del Fòrum Barri Balaguer, de la Fundació PINAE de Vilafranca del Penedès, amb el seu director general, en Joan Melero. Any 2026, de fet, el 26 porta escassos dies, però hi ha hagut actes ja que s'han anticipat. Parlo d'un dels temes estrella,
tots són importants, però el músic veu és potser la neta dels ulls de tot el que es fa, no? Des de l'àmbit de cultura, sí. Des de l'àmbit de cultura, perquè a més conjuga cultura també amb social, amb solidaritat i amb social, amb beneficència, i també també impuls territorial i impuls econòmic, perquè al final són moltes activitats i evidentment, mira, l'altre dia parlàvem amb un altre mitjà de comunicació que no és un festival, que és un cicle, perquè com a tal s'estenen el temps d'una forma molt ampla, en aquesta ocasió des del mes de novembre del 25 fins al setembre del 26, i a més té una vinculació territorial molt forta, molt ferma, per donar visibilitat a espais d'alt valor, tant paisatgístic com econòmic, com social, no? I per tant, parlem d'un cicle de llarga durada que jo crec que pocs n'hi ha com aquest arreu de Catalunya, i ja no comparem amb altres territoris perquè em sembla que no n'hi ha cap que s'assembli. De fet, vau arrencar ja al novembre, amb els Pets, que va ser un tema que va rebentar, perquè molts mesos abans ja n'havia entrat, es vau seguir el dia 2 per començar l'any amb l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat, i ara, com deies, tenim ja una actuació prou interessant amb la Laura Andrés, i ara ja no pareu pràcticament fins a la tardor. Sí, estem molt contents, perquè la veritat és que aquest any el fet de tenir aliances, tant públiques com privades, amb diferents operadors, ens ha permès anar més lluny, no? Anar més lluny en quant a la programació, en quant a la qualitat i en quant als espais. L'any passat de 19 activitats a 24 activitats d'arts escèniques de distinta natura, de diferents participants, amb joves, artistes emergents, artistes consolidats, bandes nacionals, bandes estrangeres, vull dir, una mica de tot, i tributs, no? Llavors, clar, tal com vam fer l'any passat, Joan Enric, l'any passat pujàvem un parell d'esglaons, aquest any hem pujat un parell d'esglaons més, amb el suport i l'acompanyament també d'altres operadors, no? Perquè no hem d'oblidar els patrocinis que tenim empresarials, la col·laboració també municipal, no tan econòmica, que no hi ha com el fet de l'acompanyament i de donar suport, això ja és molt, no? I parlàvem també de no obstaculitzar, d'ajudar a fer les coses fàcils, no? Vull dir, això ajuda a arribar més lluny i a fer que el festival no sigui un producte propi, que sigui de tothom, que la gent se'l faci seu. I això ho evidencia les ventes, no? Els Pets vam fer sold out, la Basílica la vam omplir de dalt a baix, la Laura Andrés aquest diumenge està ja pràcticament tot acabat, aquí aquest fòrum Merger el diumenge, i la resta de la programació, que si vols comentem ja després, està molt avançat. Bueno, Rosario ja fa temps que la perseguíem, i Rosario, al igual que Rosalén l'any passat, és una artista del panorama musical espanyol, és universal, perquè aquesta senyora actua per tot arreu i, evidentment, atresora no només el valor artístic, sinó també humà, no? Encaixa amb el que busquem a través de Músic Veu, a través de la Fundació, per transmetre no només música de qualitat, sinó també missatge, no? I, estem contents que aquest any comptem amb ella, però no és l'única. I molts altres, eh? Recordem que els beneficis sempre es destinen en temes solidaris, temes importants. Aquesta vegada van a favor d'autisme en futur, no? Sí, la idea és sempre que no només aquesta activitat, sinó totes les activitats de promoció cultural que fa la Fundació tinguin un impacte i l'impacte transcendeixi de lo que és l'àmbit cultural. En aquest cas, Músic Veu destina el benefici a aquest any a donar visibilitat, a permetre la inclusió i donar coneixement del que és l'espectre autista, del trastorn de l'espectre autista, i especialment donar suport a les famílies i a les persones que tenen aquest trastorn, donant suport directe a una associació que està molt arrelada en el Penedès, que és Autisme en Futur, no? Estem aprenent molt amb ells, esperem aprendre molt, perquè en tenim tots molt que aprendre del que és aquest espectre, del que necessiten aquestes persones. De fet, ja el disseny de la programació i el disseny del propi programa ens vam assessorar per poder fer-ho més amable, amb segons quin tipus de... Hi ha diferents graus d'autisme, evidentment, no tothom és igual, i s'ha d'entendre com una oportunitat per donar a conèixer aquestes situacions i com abordar les necessitats que tenen aquestes persones i les seves famílies. Molt important. Bé, doncs el Rosario, sí, perquè m'ha vingut aquí, és perquè impacta, no? És el 14 de juny, però si et sembla fem un repàs molt ràpidament amb aquest seguit d'actuacions i sobretot també destacant aquest important sopar solidari que es fa sempre a Can Codorniu. Sí, a veure, la part més atractiva és sobretot la dels artistes emergents.
Llavors, clar, parlar de Laura Andrés és parlar d'un consolidat, però clar, parlar de Maria Jaume o parlar de la Mariona Escoda o parlar de l'Alfred Garcia és parlar d'artistes joves de territori que ve, que atresoren molt talent i que evidentment doncs, són d'aquí i que els hem de recolzar. No podem oblidar els grans tributs. És habitual que hi ha per aclamació també del públic que puguis incorporar tributs i clar, no portem un tribut qualsevol, portem els que creiem que són els més destacats. I m'agradaria assenyalar sobretot el Brothers in Band, que vindran el dia 13 de juny a Codorniu, que és un tribut d'Aire Streets. Jo crec que és dels millors, si no el millor, que s'està fent arreu del territori. I també, per exemple, el Michael Legend, que el portarem al Casal, el tribut a Michael Jackson, també és un referent. I l'Elton John. Elton John, que és un... Elton John, en aquest cas, sí. Perdó, que sí que és... és un artista internacional que ve de fora i que hem hagut de fer això t'ho explicaré ja en privat, una combinació per poder fer... Ja m'ho explicaré. Però com aquests, Rosario Sole Jiménez, de Presuntos Implicados, que la portarem al celler Segura Viudes. A part dels artistes, és molt important el tema dels espais. O sigui, aquest any visitem 9 espais a totes les comarques. Arribem per primera vegada al Baix Penedès i a més ho fem en 2 espais. Amb Augustus Fòrum, d'una banda, Gran Celler, i un altre és el Bellesguard, on també tenim ocasió, a l'Arbós, a la Maria Jaume. Sota la Giralda. Estarem a Igualada, amb el projecte de Gerard Quintana i Jordi Basté, els Miralls de Dylan, estarem també a Vilanova, en Portbó, això ja de cara al setembre, el Far de Vilanova, i visitarem molts espais cavistes emblemàtics. Les Roquetes inclús aquesta vegada? Anem a les Roquetes, sí, ja és la tercera vegada que anem amb Musicveu, i és l'única actuació d'arts escèniques que se surt de l'àmbit musical. En aquesta ocasió portarem un monòleg i és un monòleg molt divertit del Miqui Dicai, que és un artista que ja el coneixem, que el van tenir fa temps aquí amb el Clau d'Humor i la idea és que pugui aportar un to diferent al festival. Increixendo, veus, coral, també molt interessant, i strings, que fa 2 anys els vam tenir a Igualada, aquest any els portem a Vilafranca, però els portem a Vilafranca perquè l'espai és el propici, l'Auditori Maria Rosa Juncosa, que s'incorpora com a nou espai també a Musicveu 2026. No hi havia un, No, a Musicveu no. I que estem molt contents, aquest any 2 vegades amb els Pets i també amb E-Strings, no? I clar, E-Strings els citarem un especial carinyo perquè clar, és una banda jove que combina i conjuga rock-pop de bandes icòniques i amb la clàssica, amb l'electrificació, amb la il·luminació, i serà un espectacle increïble. Doncs si et sembla anirem parlant, però ja hem fet aquest compendi important d'aquest Musicveu, que ja, recordem, ja no s'atura fins, com dèiem, crec que l'última actuació s'escau cap a finals de setembre, llavors ja es començarà a plantejar l'altra, perquè segur que esteu treballant per l'altra edició. M'hi jugaria alguna cosa i no ho perdria. Musicveu ja té programacions per l'any 27. Exacte. Escolta'm, a part d'aquest Musicveu fantàstic, que també amb els nostres informatius anem traient, informant setmana per setmana de les diferents actuacions, estem aquí al Via Augusta, recordem-ho, des del Fòrum Verger Balaguer, des de la Casa Verger, de Cal Verger, de la Fundació Pinai, estem amb el director general, en Joan Melero. Algun ocellet no sabeu sentir rumors d'aquest any el nom Gaudí serà un dels pesos pesants dintre de les activitats de Pinai? Doncs sí, a més, aquesta setmana mateix farem la presentació i l'inici de la fase expositiva d'un projecte que apropa Gaudí en el territori del Penedès. És un projecte que vam estar treballant des de fa molts mesos amb l'Institut of Research to Gaudí, vinculat amb la Càtedra Gaudí de la Universitat de Barcelona, i és un projecte que visibilitza, evidencia la vinculació que Gaudí, artista universal i creador universal, que aquest any és el centenari de la seva mort, es va vincular amb molts espais, amb molta gent i també amb el Penedès. Per tant, amb aquesta exposició, que tindrà una representació amb diversos espais, el que volem és veure el Gaudí des de la visió penedesenca, apropant-lo a espais, apropant-lo a coses que va fer amb empreses, entitats i pels professionals del territori. I, per tant, l'exposició que presentem aquesta setmana, el Penedès amb ulls de Gaudí, pretén això. És una exposició molt potent, jo crec que és la producció més gran que hem fet fins ara, a part del Mar Mediterrani Viu de l'any passat, que encara continua, però sí que és una de les més potents.
És una col·laboració que també fem amb Vinceum, amb el Museu de les Cultures del Vi de Vilafranca. De fet, ocuparem durant 6 mesos la capella de Vinceum per acollir part de l'exposició, la part de l'exposició vinculada amb el món del vi, perquè Gaudí va fer molt pel món del vi i això ho donarem a conèixer amb material inèdit i amb moltes coses. Hi ha vincles, no?, entre Gaudí i el Penedès i Vilafranca, si més no? Molts. I això és el que volem ensenyar i no es coneix tot el que s'hauria de conèixer. I la segona part de l'exposició, que també la farem aquí en el fòrum, a la sala d'exposicions, que estarà més vinculada a Gaudí i la gent del Penedès. Llavors, bé, durant 6 mesos estarem a Vinceum, de forma coetània aquí al Fòrum, i els 3 últims mesos l'exposició del Fòrum s'anirà a Sitges, al Museu Vell, al costat de l'Ajuntament, que és al Mercat Vell, perdó, i en allà també farem divulgació de molts espais que estan en aquell territori i especialment el Celler Güell, que passem per davant moltes vegades i que poc hem entrat. No ho sabem tampoc, a vegades. No s'ha difós potser massa tampoc. Hi ha elements arquitectònics molt importants com aquest i altres que mostrarem a l'exposició. És una exposició que esperem que tingui un gran ressò en termes culturals, educatius, sobretot, i ho estimularem així, en col·laboració amb Vinceum, i especialment també des del punt de vista turístic, perquè Gaudí, com a figura universal, i més aquest any Gaudí, l'any del centenari, atreu a moltes persones de perfil internacional i esperem atreure a través de la cultura visites que no només vinguin a casa nostra, sinó especialment que vinguin al Museu del Vi i que coneguin tot el potencial cultural, econòmic, social i d'atractiu territorial que comporta el Penedès. El que és cert és que, en fi, com deies, aquestes vinculacions s'han de conèixer. A veure, el món de Gaudí es vincula amb Barcelona, també hi ha el tema famós Reus Riudoms. Sí, però, en fi, cal també conèixer més aquest abast important. Inclús vosaltres entreu en vinculació també, com ens acabes també d'entreveure, amb la Universitat de Barcelona, no?, moltes coses, presentacions i tot, no? La línia d'estímuls al creixement personal ens apropa a l'àmbit acadèmic cada vegada més i aquest any, a l'obrir la línia de recerca i investigació, ens ha apropat en diferents projectes de perfil investigador i de recerca, com dèiem, no només biomèdic, sinó també social. Llavors, l'any passat ja en vam fer una col·laboració amb IESE, amb una càtedra d'aliances del sector social, i aquest any, també aquesta setmana, tenim la sort de poder presentar la càtedra Salut i Castells, conjuntament amb la Universitat de Barcelona i en col·laboració amb el Consorci Sanitari Penedès-Garraf i amb els castellers de Vilafranca. Una càtedra que té com a intencions, com a objectius, aprofundir en el món de la tradició i de la cultura des de la perspectiva de la salut, és a dir, de les millors praxis, que a més seran de compartició universal, no només que ningú pensi que això és pels castellers, que també, sinó que és pensant en tot el col·lectiu casteller, en la praxis i la visió de la salut mental i física de les persones. Salut i Castells? Salut i Castells, sí senyor. Ens ocuparà durant 3 anys, la presentem aquesta setmana, estem molt orgullosos i la idea és això, no només donar visibilitat a la cultura i tradició pròpia, sinó especialment a la cultura i tradició pròpia des de la perspectiva de la salut física i mental de les persones que la fan. I el món casteller és una cosa molt nostra. Per nosaltres és molt important. Molt vinculada al Penedès i al nostre entorn de tota la vegueria i, en fi, no cal dir-ho, arreu. Ens diuen, com sempre, que el temps passa volant. Tenim 2 minutets ben aprofitats, Joan Melero, per si vols apuntar encara alguna cosa més que ens quedi. De fet, amb el decurs de l'any ens anirem veient, parlant i fent el que s'escaigui, no? Però queda alguna cosa més al tinter? La veritat és que continuem treballant amb els projectes educatius d'aquest any. Hem renovat el projecte educatiu de Gaudí, continuarem fent el cicle Gaudí. En l'àmbit de Cultura Mànima és un projecte que va arribar l'any passat per quedar-se, grans formats també amb vocació social. El cicle en clau d'humor també l'estem programant per aquest any. I bé, qui diu això, estimularem també projectes de perfil mediambiental, sostenibilitat, aliances amb entitats i perfil institucional i, sobretot, enfortim els serveis assistencials que es presten a través d'altres entitats que hi col·laboren, com la Fundació Inglada Via, la residència, els allotjaments i el centre de dia. És un any que hem agafat forces ara aquests Nadals, però venim amb les energies renovades, hem
amb la mateixa il·lusió de carregat sempre. piles, eh? I amb moltes ganes de continuar treballant per fer un Penedès més just, més inclusiu i amb més oferta i oportunitats. Doncs això i molt més és la Fundació PINAE, també cal veure i agrair aquest seguit d'empreses importants que us donen suport i us recolzen, que seria sense ells inviable tot, oi? I tant que sí, clar que sí. Joan Melero, gràcies per acollir-nos. Moltes gràcies a vosaltres per venir a casa nostra. Un plaer parlar amb el director general de la Fundació PINAE sobre aquest tema i obrint aquest seguit d'entrevistes que anirem veient durant tot aquest mes gravades aquí, a Cal Verger, al Fòrum Verger Balaguer, que evidentment que és de la Fundació PINAE, que evidentment doncs, és un lloc que avui també farem imatges de recurs perquè els nostres milers de telespectadors, tant del grup Terramar com també de TV, puguin veure realment tot el que hi ha aquí dintre, perquè és espectacular. Gràcies i molta sort, bon any. Gràcies a vosaltres, igualment. I aquí tanquem aquesta primera entrevista des de la Fundació PINAE i amb el seu director general, en Joan Melero. Gràcies per acompanyar-nos i seguim, perquè ara tindrem molts més convidats via Augusta, 5a temporada.